Jo vaig rebre una formació com la rebia moltes noies, moltes nenes i noies en aquella època, que era molt diferent a la formació o l'àmbit o la influència que han tingut molts nois. Molts nois que conec de la meva edat, bé, nois, senyors, homes, de la meva edat, moltes vegades estaven en contacte o tenien família de músics, aleshores ja anaven al conservatori o aprenien música, sigui per la família, sigui per un amic, i anaven moltes vegades els nois directe a un instrument. Passaven pel piano a vegades, o bé, si el pare doncs, era instrumentista i, sí, ara m'ha vingut al cap la família Sadurní. El pare trompetista doncs, va voler que el nen, coi, estudiés piano, no? O diguem-ne que els nois que teníem de companys, molts venien o tenien aquest àmbit i influència. Perquè la música, en general, fer música per fer música, sense un objectiu, era molt femení. Aleshores hi havia tota una... Jo vaig viure aquesta generació, que hi havia tota una colla de nenes que feien música perquè era maco fer música i mai se sap amb què es pot guanyar la vida o, més que guanyar-se la vida en aquella època, si la música la pot ajudar a la seva vida, sempre pensant com a professora de música. I per això totes les nenes, i en aquell context també, totes feien piano i excepcionalment algunes feien guitarra. Però instruments, allà no n'hi havia ni un. Vaig fer l'elemental amb les dominiques i després, a l'hora de fer, o abans, sí, crec que era entre quart i cinquè, abans d'acabar l'elemental, a casa meva ho vam decidir de buscar-nos ja una bona professora d'aquestes professores que tenien doncs, bona reputació i que ens haguessin recomanat. I va ser quan vaig anar amb l'Àngels Alabert, que per cert, fa uns dies vaig saber que li van donar la creu de Sant Jordi. Als 13, 14 anys, 15, ja anàvem a la colla amb amigues, anàvem i agafàvem el bitllet i anàvem als aplecs totes soles i ens ho passàvem molt bé, fèiem les ximpleries que solen fer la gent a aquesta edat, però després va arribar un moment que ja vaig ser més gran i vaig començar a posar darrere els músics a seguir la partitura. I me'n recordo que vaig començar, allà em trobava amb el Josep Cassú, que ja coneixia del conservatori, havia anat a fer acompanyament i alguna assignatura a part de l'Àngels Alabert, la història de la música, la fèiem al conservatori, amb l'Àngels Alabert fèiem harmonia. Aleshores me'n recordo que es va posar una mica... No, perdó, que recordo amb algun aplec que em trobava amb el Josep Cassú i m'agradava molt trobar-m'hi perquè era molt amable. Aleshores m'explicava coses. Paral·lelament, mentre jo m'estava traient la carrera de piano, ja estava fent les últimes, i feia harmonia amb l'Àngels Alabert, i estava traient els últims cursos de la part professional, que eren setè, sisè, setè. Jo ja era més gran i ja molts diumenges, pel meu compte, sempre he sigut una mica independent, tot i que era jove i que era normal que anés amb les meves amigues a ballar sardanes, però moltes vegades, diumenges al matí, quan la ciutat de Girona, la Cobla Ciutat de Girona, feia concert al Teatre Municipal de Girona, i jo truco, tota soleta, perquè no hi havia gaire gent interessada, m'anava allà i anava a concert. Ja m'havia patejat ja molts concerts de la ciutat de Girona i gairebé sempre presentava el Robert Roquer i gairebé sempre, doncs, a tots els concerts, com que hi havia sardanes del Joaquim Serra, doncs parlava del mètode d'instrumentació de Joaquim Serra. I va ser més o menys aquella època, 16, 17, 18 anys, 16, 17 anys, que ja m'interessava pels instruments, ja tenies un nivell musical que, ostres, i mètode d'instrumentació, clac, les antenes. Ràpidament, al cap d'uns dies, me'n vaig anar allà al jardí de la infància, que hi havia la botiga del Gravalosa. Escolti, que té el mètode. Ah, sí. Vaig comprar el mètode i vaig començar a llegir el mètode. Però diguem-ne, el detonant que va fer que jo finalment composés una sardana va ser que també, a part d'altres cobles, anés molt sovint a la ciutat
de Girona, les ballades, a preguntar alguna cosa. I allà el personatge, o la persona, que també va tenir aquest rol per mi molt important, i va ser molt amable i va ser tot un senyor, i que em va obrir les portes i em va ajudar, i en aquell moment bueno, i ara li haig d'agrair sempre, va ser el mestre, el Lluís Buscarons. Diguem-ne que recordaria de músics que em van acollir, diguem-ne, i em van donar tota la informació possible. Recordo el Josep Cassú i el Lluís Buscarons. Dones que toquessin instruments de cobla, això eren paraules majors, o sigui, havia de fer un pas, sabia que era un pas més atrevit. Però un bon dia també, coses del destí, rebo la revista Som i veig, i a casa meva em diuen, ai, mira, una noia que toca la tenora. Me la miro, era la Maria Antònia Pujol, que actualment som amiguíssimes. Ha plogut molt des llavors, una noia de Gironella, i que explicava la seva experiència de com va començar. I allà vaig veure que havia començat rebent classes de Ricard Viladesau, però que Ricard Viladesau no era massa partidari que les dones toquessin la tenora. I ella, malgrat això, havia insistit. I allà jo vaig dir, figura del Ricard Viladesau, però un masclista de tota la vida, per tant, has d'anar molt en compte, perquè si a la Diputació dona classes al Ricard Viladesau, has d'anar preparada, però si la Maria Antònia ho ha fet, jo també ho puc fer-ho. Diguem-ne, de tirar endavant, malgrat els pals a les rodes que ens posi el Ricard, el príncep de la tenora. I em va dir com 10 vegades, la tenora no és per dones. I jo vaig posar-me a riure i dir, ja ho sé, ja ho sé, Volia dir, no que ja ho sabia, sinó que ja ho sabia, que vostè opinava això. I per tant ja era allà amb tota la amb tota la intenció del món, perquè sabia que em posaria. I certament no m'ho va posar fàcil. Per sort, només van ser 4 o 5 classes les que van fer, encara poder no van arribar, no m'ho va posar fàcil. El va substituir en Gispert, en Josep Gispert, i va ser molt més amable, vull dir, no, i a més, com que m'havien donat una tenora molt dolenta, va fer per manera, va fer passos perquè me la canviessin. Vull dir que en aquest sentit també li haig d'agrair que no era la mateixa actitud, ni tampoc com era molt més pedagog, diguem-ne, si més no que el Ricard Viladesau. I després, més endavant, em van recomanar el Josep Colomer, vaig anar un temps amb el Josep Colomer, i després, vull dir que he passat per quan vaig anar havia d'anar a Barcelona molt sovint, amb les classes de contrapunt, em quedava alguns dies allà, em vaig posar en contacte amb el Jaume Vilà i vaig acabar anant a classes. Quan crec que el Josep Colomer ja no va fer classes, també doncs vaig anar amb el Jaume Vilà. Eren 2 mons. Hi havia el món de les noies que no s'atrevien, era lògic que no ens atrevíssim, perquè era un món d'homes. I això vull insistir, alerta, no ha de ser el mateix una entrevista amb un noi que una entrevista amb una noia, perquè estàvem en un altre món. O sigui, l'objectiu nostre havia de ser professora, ja està, no t'interessis per res. La instrumentació era un àmbit llunyà. Ara sí que les nenes toquen tota mena d'instruments, però abans en veien ben poques, de tant en tant a la televisió, alguna alemanya tocant algun instrument, però aleshores les dones molt poques tocaven instruments que no fos el piano, l'arpa o fossin cantants. Per tant, i en el teu àmbit més immediat és que no n'hi havia. Aleshores, interessar-se a sobre per la cobla, però què és això, no? Vull dir, que intrèpida, no? I jo, com que veia que les coses no funcionaven, vaig demanar als organitzadors, voleu que dirigeixi? I em van dir que sí. Aleshores vaig sortir al diari per tot arreu com a directora, tenia 20 anys llavors, de la Principal de Banyoles. El que passa és que també l'experiència va ser una mica... No, el primer any, vaig estar 2 anys, 2 temporades amb ells. Al principi estava bé, però esclar, eren procedències molt diferents, coneixements musicals molt diferents. Esclar, jo era l'única que tenia una carrera i per això vaig dir... Els altres els seus coneixements eren variats, però n'hi havia que tenien
que tots just començaven, diguem-ne. Aleshores costava una mica, jo tampoc tenia experiència, la veritat és aquesta, la cosa va ser una mica, doncs, curiosa, però per mi va ser un boom, tot curiós. Després de París, doncs, en mica, poc després, em van cridar per si volia dirigir la Sant Jordi. I vaig estar 2 anys dirigint la Cobla Sant Jordi, i després em van cridar per si volia dirigir una de les cobles que aquí a Igualada es havia... Però ja va ser quan vaig venir, vaig trobar feina aquí a Igualada al cap de 2 anys. Em va agradar sobretot el repte, és curiós perquè sempre m'ha agradat el repte de fer feina. I vaig veure que allà hi havia, bé, una gent molt ben predisposada a fer feina, sobretot en aquell moment el rengle de davant. També n'hi havia del rengle de darrere, però sobretot el rengle de davant potser eren els més compromesos i els que eren, també hi havia els de la família, diguem-ne, que havia iniciat el projecte, els Saladrigues, i vaig veure que s'hi podia fer molt bona feina i sí, em va agradar i vaig dir que sí. I després, bé, la fidelitat és perquè, bé, hem arribat a un equilibri que, si més no, hem passat moltes èpoques, la gent no és la mateixa, vull dir, a part del nucli important, que és la família, diguem-ne, Saladrigues, i algun més que ha anat vingut, els altres han anat variant, i hem tingut èpoques més boniques, èpoques no tan boniques. Quan dic boniques em refereixo tant musicalment com humanament. I a vegades èpoques més boniques humanament, musicalment no ho són tant, i al revés. Això com a tot arreu. Però malgrat això, en els moments més durs, dius, bé, potser no s'hages tant, et separes una mica més, poses un pèl més de distància, però després hi tornes. Bé, com una parella, no? Dius, ai, ara això, hi ha un parell aquí o un altre, això no m'agrada gaire, però saps què? Ja, bé, a veure què passarà, però després no. Hi tornem i sempre hi ha hagut molt bona col·laboració i penso que... Mira, no ho sé, perquè era el 94 quan vaig venir a... 27, 26 o 27? Sí. Quan vaig plegar dels... Sí, el 94, quan vaig anar a les primeres formacions, a Figueres, Principal de Banyoles, Catalunya 2000, tot això ho anava alternant amb classes particulars. I després vaig anar a Barcelona i també allà vaig buscar alguna acadèmia o així per poder donar classes. Vull dir que sempre, excepte l'any que vaig estar a París, que aleshores no, i estava amb una beca, quan vaig tornar també el primer que busques és... Ha estat paral·lel a la meva vida i he alternat una cosa i l'altra. I després doncs em vaig dedicar més a la direcció i amb altres qüestions, però l'ensenyament ha estat fonamental per mi. Aleshores aquí a Igualada em van oferir, crec que era no l'any següent, sinó 2 anys després d'haver tornat a París, em van oferir que hi havia una plaça aquí, però era l'Escola de Música, no era el Conservatori. Després es van fusionar Escola de Música i Conservatori i vaig acabar el Conservatori. Vull dir que vaig tenir la sort que per circumstàncies no vaig haver de fer oposicions. Bé, unes sorts d'aquelles que et surten a la vida. I vaig poder augmentar també la dedicació a l'ensenyament i aleshores, com que aleshores ja tenia la carrera de composició, doncs ja vaig oferir-me com a professora d'harmonia, o sigui, a casa feia classes de solfeig i piano i després ja em vaig quedar tipa, després ja vaig pràcticament només fer classes d'harmonia i al conservatori em faig d'harmonia, anàlisi, composició, acompanyament, aquestes coses que estan al voltant de la carrera de composició. Moltes composicions han estat vinculades al món tradicional, per exemple, aquí a Igualada m'han demanat tota una sèrie de peces pel bestiari popular. I la composició, la veritat és que m'agradaria activar-lo una mica més. Perquè amb tantes coses que he fet ha estat un anar, tornar, i això ha fet que moltes vegades hagi fet moltes petites peces, però quan he hagut de fer una peça gran he patit massa, perquè he hagut de tancar-me o fer-la de manera massa concentrada. Ostres, tenir alguns anys o alguns moments que pugui fer peces llargues, dedicar-m'hi sense tantes angoixes, no sé si ho aconseguiré. No només per circumstàncies que em trobo, sinó per estat anímic, no?